Bon dia i molt bona temporada. Masella mai falla. Feliz temporada. Vamos. Primera baixada des de fa 2 anys. Per culpa del que tots sabem. Però no, molt content, molt bona neu. La veritat és que per les dates que estem, la qualitat de la neu és espectacular. Oui, on est content. Enfin, on peut skier depuis un an avec le Covid. Donc, génial. Superbé, la neu està espectacular. Es nota la nevada d'aquests 2 últims dies. Brutal. Escolta, un dia fantàstic, un dia de temporada amb una neu que està molt bé i que promet ser un gran any. Que tingueu bona temporada. Bona temporada a tothom!